i passaríem al punt 12 de l'ordre del dia, que és una proposta de resolució que presenten els grups municipals són tots, també hi ha l'adhesió de tots els grups municipals per reclamar l'execució del Pla d'Infraestructures Ferroviàries i que, si els sembla, els passaré a llegir. I celebro que haguem arribat a un acord de tots els grups. Mataró és la primera ciutat en ferrocarril de la península Ibèrica. Avui, després de 167 anys, milers de mataronins utilitzen dia a dia el servei de Rodalies per desplaçar-se per la comarca o bé fins a Barcelona. Històricament, aquest Ajuntament ha sol·licitat reiteradament la millora del servei de Rodalies i l'execució de les inversions necessàries per assegurar la qualitat del servei i augmentar-ne la seguretat. Recentment, el mes de novembre de 2011, el ple de l'Ajuntament va aprovar per unanimitat adreçar-se als responsables de neteja i manteniment de la xarxa de Rodalies de Catalunya per demanar formalment que es millorin les condicions de neteja i el condicionament dels combois de la R1. Des de Rodalies Barcelona se'ns va contestar, com jo mateix els vaig llegir en el ple municipal del ple de gener, que la neteja dels combois era força correcta i els usuaris es mostren prou satisfets. En només 2 anys i mig s'han produït 2 accidents idèntics amb víctimes. El primer a mitjans del 2009 amb 6 ferits i el darrer el passat dia 9 de febrer amb 10 víctimes de diversa consideració. Es dona la circumstància que ambdós trens van col·lisionar amb el topall del final de la via 4. A banda d'aquests episodis locals, en els darrers mesos s'han produït un seguit d'incidents a la xarxa de Rodalies com a conseqüència de les deficiències en les infraestructures. El 28 d'abril de 2011, encalç entre un tren Talgo i un tren Rodalies a la sortida de l'estació del Clot de Barcelona, 17 ferits lleus. El 26 d'octubre de 2011, descarrila un tren de Rodalies prop de l'estació de Sant Pol de Mar. El 19 de gener de 2012, xoc entre un tren de Rodalies i un tren Talgo buit al túnel de sortida de l'estació del Clot de Barcelona, 25 ferits. El 20 de febrer de 2009, el Consell de Ministres va aprovar el Pla d'Infraestructures Ferroviàries de Rodalies de Barcelona 2008-2015, amb una inversió prevista de 4.000 milions d'euros, destinats majoritàriament a modernitzar la xarxa i renovar i ampliar els elements de la seva infraestructura i augmentar la capacitat de transportar amb més circulacions per línia i més capacitat dels trens i millorar l'eficàcia del sistema. Aquest pla ha estat executat aproximadament només en un 3,5% segons dades del Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya. A més, cal afegir les afectacions constants que pateixen les infraestructures de la línia del Maresme amb els temporals de llevant. Tenint en compte el baix ritme d'execució i planificació, els incidents que s'han succeït en el darrer any i que considerem que el transport ferroviari és fonamental per garantir una mobilitat sostenible, un país cohesionat, equilibrat i vertebrat, els grups municipals de Convergència i Unió, Partit dels Socialistes de Catalunya, Partit Popular de Catalunya, Plataforma per Catalunya, Iniciativa per Catalunya, els Verds, Esquerra Unida i Alternativa i Candidatura d'Unitat Popular, proposem al ple de l'Ajuntament de Mataró l'adopció dels següents acords. Primer, manifestar la preocupació del consistori de la ciutat de Mataró i la seva ciutadania per l'accident ferroviari que va tenir lloc el dia 9 de febrer d'enguany a l'estació de Mataró i pels accidents que s'han succeït en els darrers mesos a Catalunya. Segon, exigir a tots els organismes implicats les explicacions oportunes del que va provocar l'accident, així com quina és la seva responsabilitat. Tercer, exigim a les administracions actuants que assumeixin les seves competències i vetllin pel manteniment d'un sistema ferroviari de qualitat i segur en base a les seves competències en aquest àmbit. Quart, exigir al Ministeri de Foment l'execució del Pla d'Infraestructures Ferroviàries de Rodalies de Barcelona 2008-2015 amb l'objectiu de modernitzar la xarxa i renovar i ampliar els elements de la seva infraestructura i augmentar la capacitat de transport amb més circulacions per línia, més capacitat dels trens i millorar l'eficàcia i la seguretat del sistema. Cinquè, notificar la present resolució al Ministeri de Foment, al Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat, als grups polítics del Parlament de Catalunya i a les entitats municipalistes de Catalunya. I sisè, traslladar la present resolució als municipis del Maresme per tal que, si us desitgen, s'adhereixin a la petició i facin arribar els seus acords al Ministeri de Foment i a l'Ajuntament de Mataró. Hi ha peticions de paraula o podem passar a votar? Votem? Doncs vinga, anem a votar aquest punt. Molt bé, doncs vots a favor, doncs per unanimitat dels presents, que en aquest cas falta el senyor López, per tant seria del Partit Popular, serien 25 vots a favor.